sóc res per tu, tu tampoc ho ets per mi. Segur que ara anem perdent el camí. Moltes felicitats al blog de la música M'Enseix les Feres per aquest any i que continueu amb aquesta passió contagiosa per la música. Una forta abraçada. Senyores i senyors, el bloc de música La Música M'Enseix les Feres fa ja un any i com que jo m'estimo molt al Xavi i a la Marina perquè són dues persones de categoria que els desitjo el millor i a més fan una feina molt ben feta, tinc ganes de cantar-los en este osset, que és l'osset de ma filla. Aniversari feliç, aniversari feliç, aniversari feliç, aniversari feliç. Des del nostre projecte UAKF Stereo desitgem una llarga vida a la música M'Enseix les Feres. És important que hi hagin blogs així i això, l'ho dit, llarga vida a vosaltres i a la bona música. Salut! Hola amics, una abraçada molt gran pels companys de la música M'Enseix les Feres. Moltes felicitats i fins aviat. Adéu! Felicitats! A M'Enseix les Feres fa un any, a M'Enseix les Feres fa un any, doncs moltes felicitats. Companys, de part de Morgan Junior, moltes felicitats per... La música m'enseix les feres. Per molts anys. Hola, buenas tardes. Feliz aniversario al blog La Música Amansa la Fiera de Flamencología. Acá a Nuevos Aires del Camino. ¡Ole, caramba! Pasen, acomódense, salgan por donde puedan. Hola, estem aquí a Finlàndia, tinc una mica de pressa, de gira, i res, que volem saludar a la música M'Enseix les Feres. Moltes gràcies, que fan un any, i fol grunys! Pasen, acomódense y salgan por donde puedan. Hola, som Civi! Felicitats a la gent de la música M'Enseix les Feres pel seu primer any de blog. Desitgem que segueixi sent tot un èxit com fins ara. Y unas buenas fiestas. Buenas, soy el Berna. Muchas felicidades al blog La Música M'Enseix les Feres. Gracias por lo que hace por la música, por lo que hace por los artistas y un besazo enorme. ¡Viva mi aire! Hola, som Gonçal i des de l'estudi on estem preparant el nostre nou disc volíem felicitar els nostres amics de la música M'Enseix les Feres, que seguiu així, que feu una gran feina, una gran tasca per molts anys. Hola, bona tarda, som els Falcon and Firkin de Manresa i volem felicitar el blog de la música M'Enseix les Feres per aquest febrer que compleixen un any. Una abraçada des de Manresa. Adéu! Moltes felicitats amb la música M'Enseix les Feres des de la Xina, en concret la ciutat de Hangzhou. I per felicitar-vos la cançó en xinès de Happy Birthday. Hola, amics de la música M'Enseix les Feres. Moltes felicitats pel vostre primer aniversari i endavant amb aquesta feina que feu d'entrevistar músics desconeguts. Així que, sisplau, seguiu! Fins la pròxima!
Feliç aniversari! La música amansa les feres. Felicitats! I recordeu que a la carretera també hi ha castanya. Moltes felicitats per un any d'insistència a la música amanseix a les feres aquí al Vista Original Chalice Sound. Amics de la música amanseix les feres, jo i la meva fera amansida us felicitem en l'aniversari del vostre blog. Per molts anys i molta música. Ei, moltíssimes felicitats a la música amanseix les feres per aquest any d'èxits amb el vostre blog, aquest primer any. I bueno, esperar que seguiu treballant per seguir sent una de les webs de referència de la música al nostre país. Moltíssimes gràcies per tot i res, felicitats. Adéu. La música amanseix les feres, es va plural des de Mallorca, especial dedicació. Enhorabona, primer any. Enhorabona. Hola, som Radiobaum. Felicitats pel primer aniversari del vostre fantàstic blog. La música amanseix les feres. Molt bona feina i per molts anys. En nom de les dents afilades, moltes felicitats a la música amanseix les feres. Toxicitat i esmolamenta. Felicitats. Moltes felicitats, ja fa un any del vostre blog, qui us ho anava a dir. Molta sort, que seguiu així i sobretot molta independència. Bones, sóc el Yassin Belhassan, cantant del grup de música Yassin and Oriental Groove. Vull felicitar el primer any de la gent de música amanseix les feres, una gent que s'ho està currant amb grups novells o antics o tots els grups que poder no estem en l'escena més comercial i que estem currant-nos-ho mica en mica i res, desitjar-los un primer any feliç i que sobretot que per molts anys i que duri la música, que duri aquesta gent perquè s'ho estan currant moltíssim i evidentment la música amanseix les feres. Salut, ciao. La música, diuen, amanseix les feres. Qui sap si les amanseix o potser els hi dota d'un cert ferotgisme salvatge i tropical. O qui sap si les feres amanseixen la música. El que està clar és que la música amanseix les feres està d'aniversari. Esteu d'aniversari. Moltes felicitats per molts anys i que duri infinitament, perquè la música amanseix les feres és cultura, perquè la música és cultura i perquè la cultura, malgrat tot i gràcies a propostes com la vostra, fetes, crec, amb passió, la cultura és imparable. Felicitats. Una tonyina, un disc de vinil. Felicitats. Un peix, un au, animals salvatges, punt d'extinció. Cultura. Felicitats. Cultura. Felicitats. Cultura. Felicitats. Això ho vaig pintar jo quan tenia pocs anys. Deu començar a agradar a altres comunes sobre que nosaltres farem el que votarem. Bé, estem aquí, ja grava això, no? Sí, que va. Sí, bé, estem aquí per a felicitar-vos el primer aniversari a aquesta gent de la música amanseix les feres. Sí, Xai, això és veritat, és una veritat com un templo, perquè tots estos quan toquem s'amanseixen tots, Amanseix vol dir, a les terres de l'Ebre vol dir calma, la música calma les feres, Sin sap de coses. Doncs res, que tinguin bon aniversari. Si podem, estarem a Terrassa a la seva festa, i si no, recordarem molt de vostès. I ara us cantarem una joda. Sí, senyor. Felicitats. Sí, senyor. Sempre s'ha dit que la música amanseix
Manseix molt bé les feres, tingueu bon aniversari i visqueu 1000 primaveres. Tingueu bon aniversari i visqueu 1000 primaveres. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo, agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo.